Ens trobem com cada any, com qualsevol dia de l'any. No que va, hem viscut uns dies que no s'assemblen a cap dels que ningú de nosaltres havia viscut abans. Una cosa, només una cosa que ens envolta tots per igual, el silenci. Per una vegada tot el món, literalment, érem o hem estat iguals. El soroll, dia a dia, s'ha anat fent més petit al nostre voltant, donant pas al regne del silenci. Tot ha fet silenci davant de la malaltia a la por. La disminució del soroll ha aconseguit que sentéssim el so de la natura, dels inicis dels temps. Els ocells i tots els animals han pres la possessió que els homes els hi havien pres. En pràcticament 2 mesos de desconfinament mundial, l'índex de contaminació acústica ha baixat escandalosament. Que tots i cadascú de nosaltres aprenguem la lliçó. Necessitem trobar en el silenci la tornada a la tranquil·litat i el benestar de tots els éssers vius.